Anar a buidar el depòsit. Deixar anar llast. Alleugerar la càrrega. Sigui com sigui, tots practiquem diàriament el noble art d'anar al bany. Alguns amb més sort que d'altres, és clar, però no entrarem ara a això. I formant una part tan indivisible de la nostra vida, és inevitable que tingui també la seva representació als videojocs. De banys n'hi ha molts. I tot i que podríem establir un rànquing basant-nos únicament en la quantitat de... brutícia que tenen cadascun d'ells, sabem que és probable que estigueu menjant alguna cosa ara mateix o que, simplement, tingueu bon gust. Si esteu farts de les vostres cases amb lavabos reals i voleu experimentar l'emoció de donar l'última empenta al drac de la cova mentre esteu a la trona virtual, aquest és el lloc adequat per vosaltres. Ja que tots hem de fer-ho alguna vegada, per què no gaudir-ne al màxim també als videojocs? És veritat que no hem vist gaires vegades a en James Bond fer una pausa a la seva missió de torn per anar a fer un riu. Però fins on sabem, els agents secrets també necessiten canviar l'aigua de les olives de tant en quant. I ho vam poder viure en primera persona al famós GoldenEye 007 per la Nintendo 64, on en Bond s'infiltra una instal·lació militar a través del conducte de ventilació d'un bany. No és el més glamurós per a un personatge que gaudeix dels millors luxes que pot donar la vida. Efectivament, també mira el Gitgut. Però és veritat que així s'estalvia moltes cues. El més curiós és que tots els enemics que estan intentant evacuar porten la seva arma reglamentària a sobre, com si el contracte d'enemic tingués una clàusula especial que impedeix tenir les mans lliures. Tot i així, ens agrada molt la sobrietat d'aquest bany, amb un alicatat molt característic i acollidor, que d'alguna manera quasi fa que ens sentim com a casa. Si la teva casa és una instal·lació militar, clar. A vegades ja és prou espantós quedar-se tancat a un lavabo, i fins i tot haver de netejar-lo. El que el Gitgut descrivim com el joc de por definitiu? Com per a que a sobre estigui plegat de fantasmes que intenten fer-te la vida impossible. Però siguem sincers, res fa més por que trobar-se un bany ben brut. I d'això en sap molt en Luigi, el germà del Mario, que armat amb la seva aspiradora, Luigi's Mansion 3 no només s'ha de colar en un que fa aigües per tot arreu i que està plegat d'aranyes del tamany d'un meló madur, sinó que a sobre es troba un fantasma que estava fent de ventre i que comença a esquitxar aigua abans de tirar la cadena. Recordeu el que us dèiem al principi dels banys i la por? Efectivament, és el malson definitiu. I sí, això ens desperta moltes preguntes. Com per exemple, què és exactament el que el fantasma feia de ventre? Però ens agradaria poder dormir tranquil·lament aquesta nit. Els banys que hem vist fins ara eren més o menys sofisticats, tot i que cadascun representava el millor i el pitjor de cada casa, respectivament. Però se'ls veia treballats. Però hi ha cert encant en els banys precaris, també. En aquells que sembla que en quan els utilitzis s'ensorraran o apareixerà una mà del no-res per agafar-te el culet. I això precisament passava al Zelda, Majora's Mask, on a un dels banys de la posada de Ciutat Rellotge apareixia una mà que et demanava encaridament que li portessis un tros de paper per... un assumpte. Coses seves, no em feu entrar en detalls ara. Si ho fèiem, ens premiàvem una peça de cor, cosa que està molt bé. Però pel que fos, nosaltres l'haguéssim netejat una mica abans d'acceptar-la amb tant d'entusiasme. El pitjor de tot? Que la mà t'ocupava el bany tota la nit i havíem de buscar-nos la vida per anar a fer un riu.